Vist de per a sentència el judici contra un vigilant de seguretat acusat de maltractar i amenaçar de mort la seva parella mentre els dos anaven en cotxe. La denunciant va haver de botar del vehicle en marxa, segons s'assegura, per poder escapar. Avui la dona ha declarat que mentre l'acusat manava, li va pegar amb una borsa a la cara, l'escanyà i la va colpejar mentre li deia que era seva i que la mataria. L'home nega els fets i diu que ella anava gata. L'acusat s'enfronta a una pena de presó de fins a 5 anys i mig de presó. El missatge de l'encausat, Eduardo Luna, demana la lliure absolució del seu client.